Què passa, gent del món? Benvinguts al món de Juan i Patri! Què passa, gent del món? Com definir este vídeo? El vídeo d'avui és excitante, però de la forma més còmica. Segur que heu sentit parlar del Virgo de Vicenteta, normal. És tot un clàssic de la literatura valenciana, però que molt poca gent coneix en profunditat. És un sainet eròtic que ha transcendit les fronteres del temps i que avui en dia continua fent gràcia i causant escàndol, sí, com ho sentiu, per tota la temàtica sexual que té, feta de tal manera que no para de causar humor en el públic valencià. Se tracta de l'obra més famosa de Josep Bernat i Baldoví, un dels grans escriptors de la Renaixença valenciana, i símbol per excel·lència de les festes populars i les falles. Coneguem un poquet a l'autor. Bernat i Baldoví, de malnom Lo Sort, perquè se queda sort, naixé en Sueca a principis del segle XIX. Estudià dret en la Universitat de València, aplegà a ser diputat en les Corts i se dedicà a ser abogat i a escriure articles en revistes, moltes de les quals les dirigia o fundà ell mateixa, obres de teatre, totes en valencià, ja que fon un dels principals promotors de la conservació i promoció del valencià. I totes les seues obres se caracteritzen per lo mateix. Són satíriques i populars. O siga que se burlen de certes situacions o persones per a causar humor. Això té molt que veure en les falles, ara veurem el per què. I que van de temes quotidians, el camp, la casa, l'iglesia. En l'escriptura, un poc de lo mateix. Podríem dir que fon el principal defensor de l'anarquia lingüística i el líder dels poetes d'Espardenya, que si no sabeu el que són, per ací teniu un vídeo on ho expliquem un poc. Bernat i Baldoví definia que el valencià se tenia que escriure com dilla el poble, que això d'ortografies i coses cultes no eren bones. Per això trobem en molts dels seus escrits paraules en ortografia castellana, perquè era l'ortografia culta d'aquell temps. I si era la que entenia el poble, pues a escriure en ella. Para el vídeo un momentet. Alguna volta has volgut aprendre valencià, però no t'agrada el valencià catalanitzat que ensenya la Conselleria d'Educació de la Comunitat Valenciana? Pues molt fàcil. Apunta't a les classes particulars de valencià que oferim en este canal. Són en normes del Puig, les normes ortogràfiques del valencià tradicional, el de casa, el de tota la vida, el de veritat. Contacta amb nosaltres a través d'este correu electrònic i demana qualsevol d'estes classes. T'ensenyarà un autèntic professor de valencià titulat per l'Orrat Penat. I ara sí, seguim en el vídeo. Ara anem a lo que escrigué, perquè fon lo més. Fon l'inventor dels llibrets de falla, poemes satírics d'humor que expliquen la falla, i dels sainets, peces teatrals curtes d'humor satíric en valencià, ambdós gèneres únics en els seus respectius àmbits artístics i completament valencians. I així és on entra en escena El Virgo de Vicenteta i L'Alcalde de Favara, escrita en 1845, una obra que tarda molt en ser representada i que quasi fa més gràcia llegida que vista. Se diu que per lo sexual que és, estava dirigida a llegir-se en secret. Les escenes sexuals són molt explícites, però contades en un to poètic. I és que el seu humor absurd, espontàneu, descarat i desvergonyit, sense parar de fer referències a coses valencianes, com l'horta, els pobles, la vida diària, ha fet que siga un clàssic valencià. Col, figa, fava, pimentó, ja vos podeu imaginar. Inclús en una part parodia La vida és un sueño, de Calderón de la Barca. Diu Vicenteta, obri temple de l'amor, la burra al cap d'un estable, i al punt va el burro en lo sable, a fer-li guàrdia d'honor. I per més que ell en fervor rebusna, cosecha i bota, tot aquell rabo de xota li emboca per l'opitou. I a mi, que en manco en tinc prou, no ha d'haver ningú que em fota? Així Vicenteta se queixa de que no n'hi ha ningú que tinga sexe en ella, que fins els burros ho tenen més fàcil que ella. Perquè la història té dos històries paral·leles que acaben juntant-se. La principal és la de Vicenteta, una xica joveneta de Favara que vol perdre la virginitat com siga. D'ahí lo de El Virgo. Viurà mil peripècies que haureu de descobrir llegint-vos l'obra. I la història paral·lela és la del tio Collons, sí, li diuen aixina, i la Sotomasa, un matrimoni ja major en problemes sexuals, que acabarà juntant-se en la història de Vicenteta. Vaig a llegir-vos només la presentació de l'obra, comèdia nova en un acte, titular El Virgo de Vicenteta i l'Alcalde de Favara, o Parlar bé no costa un panxo, escrit en vers i una poca brossa per una musa més puta que les gallines. Benimàmet, imprenta Llepacrestes, any 1845. Avís al públic. Qui no vulga pols, que no va a xalera. Cucatòria, tom 2, capítol 3. Si eres de mànega estreta, deixa adjector de raons. I avant no passes, punyeta. Mira que esta comedieta té un parell de pimentons. Censura literària i llicència topogràfica. Havent examinat los abajo firmados en lo mayor cuidado i deteniment totes les fulles d'esta lletuga poètica, no encontrant ni en elles ni en lo tronxo alguna cosa contrària a les males costums ni a l'immoralitat pública, són de pareixer que pot escriure's en lletres les moles sense compliments ni punyeteries. Cantacucos, 1 d'octubre de 1845.
Doctor Corfoy, Don Ambrosio Yeterola, licenciado en Chúpamela. Imprímase Jotfot. Visto bueno pelendengues. Advertència. La cantà esta passa en el poble de Favara, en lo reine de València. El teatre representa qualsevol cosa. Una sala, un corral, una pallissa, i encara que siga un estable no vol dir res. Serà de dia o de nit, lo que vulguen. A la dreta dels mirols n'hi haurà un perol i damunt una coca fina, un brevari i una peça de formatge. A l'altra part es pot posar una tauleta coixa i dalt d'ella un violó, un bombo o qualsevol altre instrument de música. Si hi ha caires bé, si no n'hi ha també, el que vulga que s'assent en terra. En la paret frontera dos quadros penjats, la U del Pare Etern i l'altre de Sant Roc. I en un raconet es pot penjar, si els pareix bé, una gàbia paradora en una cagarnera dins. Hi haurà també 2 o 3 portes tancades, que no se sap on cauen. I si no les tanquen millor, que estiguen obertes i que córrega l'aire. Baix la taula del bombo un titot i per ahí rondant algun altre animalet de casa, encara que siga de 10 arrobes. Arreglar ja tot això en esos escressolets i després de pegar 7 o 8 trompades l'orquestra puja cap amunt el teló i es comença la festa. Este és l'estil de Bernat i Baldoví, un estil únic. Un estil que no representa els valencians com un poble incult o del que burlar-se, sinó tot lo contrari. És una crítica a les males costums de l'època, que xua en la poesia més ingeniosa i que nos relata com era la vida diària dels valencians del segle XIX. Què més puc dir? Que en 1979 s'estrenà la pel·lícula del Virgo de Vicenteta, dirigida per Vicent Escrivà, i completament en valencià, siguent una de les pel·lícules icòniques del Destape, que té el títol d'haver sigut la primera pel·lícula en estrenar-se en Canal 9 només se fundà. Això sí, esta versió és molt més suau i censurada que l'original, per òbvies raons sexuals. També se rodà una segona part, Vicenteta està tequeta, però no té res que veure en l'obra de Bernat i Baldoví. I bé, fins ací el vídeo d'avui. Para el vídeo un momentet. Sempre has volgut una camiseta en la que pose Regne de València? O una tassa en la senyera? Lo nostre és la teua tenda. En la seva web podràs trobar estos i molts altres productes, tots en llengua valenciana. En el còdic Chandelmont tindràs un descompte en la teua compra, només per ser seguidor d'este canal. Enllaç en la descripció. I ara sí, seguim en el vídeo. Ho torne a dir, i fins ací el vídeo d'avui, un vídeo que fa molts anys que volíem fer, perquè el Virgo de Vicenteta és una obra fantàstica i espectacular, en la que te pixes de riure i que les seues escenes encara te poden escandalitzar. No t'ho creus? Llegeix-te-la. Estaràs llegint una de les més grans obres de la literatura valenciana. Ja saps que si t'ha agradat el vídeo dona-li un bon m'agrada, compartís-lo, subscriu-te, activa la campaneta de les notificacions i quan la tingues activada, clica en activar totes per a que t'apleguen tots els nous vídeos que pugem a este canal, parlant sobre llibres valencians o sobre qualsevol altre tema dels que parlem, que pots seguir-nos en els altres canals que tenim i també en les nostres redes socials, que són Facebook, Instagram i Patreon, on a més pots ajudar al canal. Recordeu que teniu tots els enllaços en la descripció. Que no patiu, que la figa és pel piu, però sobretot... ¡No te baixes del món!